Balaguer serà capital de la Sardana l'any 2021. La capitalitat de la ciutat de la Noguera es va confirmar el passat dissabte a Montblanc, al Teatre del Casal Montblanquí, en un acte on també es van entregar els premis Capital de la Sardana. L'alcalde de Balaguer, Jordi Ignasi Vidal, que va presenciar el moment del nomenament a la capital de la Conca de Barberà, ha explicat que a partir d'ara i el primer pas que s'ha de fer per tal de poder organitzar els actes que englobaran aquesta capitalitat de l'any 2021 és crear una associació organitzadora tal com s'ha fet en altres municipis que han estat nomenats capital de la Sardana. En principi el primer que farem és una reunió general de tota la gent que pugui estar interessada per veure qui es vol implicar i en quin grau, i en funció d'això és el que començarem a caminar. No voldria tampoc ara dir per endavant, perquè entenc que això no és una cosa que només farà el País en Cap, per entendre'n, sinó que és una cosa que ha de vindre des de baix, ha de vindre amb molta col·laboració i molta ajuda per part de tota la gent, i per tant les concrecions prefereixo que vinguin quan realment hi hagi aquest grup impulsor que és el que ho tirarà endavant. La proposta de Balaguer com a capital de la Sardana 2021 va ser aprovada en el ple del mes de novembre per unanimitat. Pel Batlle de la Ciutat, una de les claus perquè aquesta capitalitat sigui un èxit serà la capacitat d'involucrar tota la ciutadania en els actes que s'organitzin. De tal manera que qualsevol dels serveis que tenim a l'Ajuntament pugui col·laborar-hi, de tal manera que l'any 21 hi hagi una multitud de coses i que vagin en àmbits prou diferents, que pugui col·laborar l'Escola de Música, els de dansa, els de la biblioteca, els del museu, etc. Si hi ha d'haver exposicions, si hi ha d'haver... És a dir, que tot, entre cometes, vagi molt lligat perquè aquell any siguem el centre d'atracció del món sardanista, i això és una cosa que té molta repercussió a nivell de tot el país. Balaguer recollirà el testimoni de Sant Feliu de Guíxols, que serà capital de la Sardana l'any 2020. Perpinyà ho serà durant l'any 2019.